Avui veurem la millor paraula del món sencer. I no, Chicho, no és Chicho la millor paraula. La paraula és iaia. La paraula iaia es diu de diverses maneres. En un començament, d'acord, prové del llatí avia. Avia és una paraula femenina i és una paraula curiosa perquè el masculí s'ha creat a partir del femení. Simplement hi hagué una masculinització analògica. Va caure la A i llavors el masculí és avi. Podem trobar en documents antics esta paraula ja. Per exemple, si anem al corpus informatitzat del valencià i busquem tresavi, trobarem o avi, o besavi, o tresavi o altres ascendents, Furs de València 1329. I a continuació, si busquem rebesavi, que seria el mateix que tresavi, ho han heretat de sos rebesavis, deixeu-los usar tals mots, Jaume Gasulla, 1490. Com acabeu de veure, tenim avi, besavi, tresavi, que està documentat, o rebesavi, d'acord? Després, la paraula iaio, iaia, he buscat a diferents diccionaris, la Real Acadèmia Espanyola, on també és iaio, iaia, no li ha trobat un origen cert. El Diccionari Català-Valencià-Balear o Alcover Moll diu que probablement siga la forma infantil d'àvia. N'hi ha altres que diuen que pot ser ve del grec guia, guia, però no he trobat l'etimologia, podríem pensar-ho. Després, he buscat la paraula iaio, iaia al Cival, d'acord, al corpus informatitzat del valencià, i apareix documentada l'any 1888, per primera vegada. Per tant, això podem considerar que aquesta forma pot ser més familiar, d'acord? Ens és més recent, igual que en castellà. Després tenim la forma padrí, padrina, que en algunes varietats dialectals han fet la metàtesi pradí, pradina, d'acord? I que també vol dir iaio, iaia. Simplement que aquesta forma s'ha donat perquè en un principi als fills de les famílies, quan naixien, feien que els iaios foren els seus padrins. I llavors se'ls ha donat este nom. I finalment veurem la paraula huelo, huela. A veure, huelo, huela és un castellanisme, d'acord? Ve directament del castellà, és influència seua, però també és veritat que la diem molt, sobretot a València. Llavors, d'on prové esta paraula? Esta paraula prové del castellà i ja la trobem documentada l'any 1610. Les formes normatives serien avi, avia, iaio, iaia i padrí, padrina. Com que huelo, huela és un barbarisme, una paraula que prové del castellà, normativament no està acceptat, però hi ha molta gent que l'utilitza, sobretot jo l'utilitzo per a designar a gent major i que jo no conec, que jo a la meva iaia em referia com la iaia. En fi, vosaltres com ho dieu? Potser me n'he deixat algun sinònim, d'acord? Així que res, deixeu als comentaris. Vinga, fins una altra.